La manifestació anticapitalista del 1 de maig a Manresa es va saldar amb dues persones detingudes acusades d'atemptat a l'autoritat i una desena de manifestants ferits. Aquest dilluns els dos acusats han estat citats als jutjats de Manresa per una vista prèvia al judici. Els detinguts denuncien que la detenció de tots dos es va fer completament a l'atzar i, més enllà de negar els fets, han assegurat que van ser víctimes de maltractament per part de la policia. De moment, cap dels ferits durant la manifestació ha presentat denúncia contra els Mossos d'Esquadra, però no descarten fer-ho en funció de com es desenvolupin els fets. Durant la citació, els dos detinguts van respondre a les preguntes del jutge i la seva defensa, però es van negar a respondre a les qüestions de la fiscalia i l'acusació.